No. On estem, A Sant senyora Ramon. Gemma? A Sant Ramon. Estem a Sant Ramon i què estem veient aquí? Allà veus l'Esplau? Allà es veu Cornellà i Barcelona de fons. Per aquí què es veu per aquí, Gemma? Per aquí es podria veure Sant Boi, crec jo. Sí? Sant Joan d'Espí, Sant Just d'Esvern allà, aquell edifici marró d'allà. Sí? Collserola amb el Tibidabo. I a la dreta que es veu camps i camps plans, Allà a no? l'aeroport. Aeroport, sí? Més cap allà es veu el Canal Olímpic. Eso estábamos mirando. El mar. Sí, porque no lo conozco. Vingui, presentadora, Gemma Maronda Martínez. Continuem veient l'aeroport, Sí? el mar al fons, Sí? el Canal Olímpic, que ja ho havia dit. I aquí què hi ha aquí? Què és això? Què és això tan maco d'aquí? Això era... Sant Ramon, no? Anem a entrar. Anem a entrar? Anem a mirar a veure... És una església molt maca? I demanem... Això és un vídeo I demanem el... per anar a Sant Ramon i anem a prendre un cafetó a Sant Ramon. Mira, ves,